Imatge. I acció. Doncs l'Alba és la xicota d'en Pau, és una noia doncs, una mica extrovertida, té ganes de viure la vida i bueno, doncs, ha arribat un moment a la relació doncs, que té una mica de monotonia i ella doncs, creu que és molt jove per seguir vivint això i doncs, decideix doncs, prendre el seu camí separat del Pau. Potser la del moment que quedi sexy, el tema del ball amb el giro de petó i coses d'aquestes, crec, perquè al final ja de repetir-ho tantes cops doncs era com una mica incòmoda. I em vaig sentir molt vulnerable quan em queia el vestit. Com a directora i guionista hi ha moments en què m'odio a mi mateixa per haver ficat aquest calendari de rodatge. I després queda bé el muntatge i dic, bueno, ha valdrà la pena. Però nota mental pel següent. Hores de cens, eh? Fem el rodatge a hores de cens. El Pau és un noi que bueno, l'espectador veu dues cares d'ell durant diguem, el present de la història. És un noi que recorda amb melanconia, amb nostàlgia, unes vivències amb l'Alba. Però tot i així també veiem com va avançant amb el dia a dia i el veiem amargat, torturat en si mateix. I així va avançant, com que va avançant molt a poc a poc. Potser una mica és la gràcia de la història, que l'espectador al final es va identificant amb aquesta monotonia. Llavors, una que sí que em quedo, per dues raons. Una perquè va ser divertida, vale? La seqüència que vam fer al carrer va ser bastant divertida, però al mateix temps va ser complicada, donada la calor que vam tenir els dos actors, i vam haver de repetir uns quants cops. Bueno, jo sóc la Maria, la directora de Nexo,
per aquest projecte el que hem intentat fer és deixar moltes portes obertes perquè l'espectador pugui interpretar a la seva manera el que va passar amb l'Alba, el que va passar amb el Pau després del curt, si l'Alba va venir a buscar les coses quan el Pau estava a casa, no sé, tot això que l'espectador tregui les seves conclusions i que pensi el que pugui haver passat amb tot això. I res, espero que us ho passeu tan bé mirant aquest curtmetratge com nosaltres ens ho hem passat fent. Bueno, gent, oficialment hem acabat el curt. Oh!